Benvingudes al canal Amor Transformador i Conscient. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Em dic Núria i parlo de la meva experiència de despertar espiritual i del procés de flames bessones. Us convido a compartir la vostra i a reflexionar totes juntes sobre l'amor transformador. Creem una comunitat acollidora i nutritiva. Ja sabeu com funciona YouTube. Subscriviu-vos al canal, activeu les notificacions i marqueu que us agraden els vídeos. Al proper parlaré de com veig jo el procés de flames bessones. Fins aleshores!